Bon dia a les xiquetes i als xiquets. Bon dia a les mestres i als mestres. Moltes gràcies per vindre a la representació teatral que han preparat amb molta il·lusió els alumnes de segon de primària, per tal de celebrar l'arribada d'una nova estació, la tardor. Per començar han vingut uns personatges màgics, unes fades que ens van a dir com és la tardor. També com anem a trobar uns personatges, i sobretot un personatge conegut per vosaltres, una dona que s'ha preparat un aliment especial, una coseta que es menja calenteta i es posa dins d'un caputxet. Amb tots vosaltres, la castanyera. Ja ha arribat la tardor, marró i groc, marró i groc. La tardor ha arribat, fulles seques va deixant, però a la pluja tau el teu paraigües i no t'oblides de les botes d'aigua. Si el vent bufa no li tingues por, escolta el seu cantar, vull ser el teu amic. Ja ha arribat la tardor, marró i groc, marró i groc. La tardor ha arribat, fulles seques va deixant. Jo soc la castanyera, castanyes et ven jo, són boniques i redonetes, totes de color marró. Et puc vendre una, et puc vendre dos, amb elles se regale alegria i il·lusió. Quan arriba la tardor, eixim a passejar i a les bones castanyes les teus mans calfaran. A continuació anem a representar una obra de teatre per celebrar la tardor. L'obreta s'anomena Castanyera. Esperem que gaudiu amb ella. Xiquets i xiquetes, mestres, els alumnes de segon de primària venen amb força amb tots vosaltres la Castanyera. Poble valencià, dalt d'una muntanya, hi havia una caseta on vivia una castanyera. Un dia la castanyera va eixir de sa casa tota vestideta. Portava el mocador, faldeta, davantal, i una cistelleta per a replegar castanyes del bosc. Poc després se'n va anar cap al bosc. A l'arribar va trobar molts arbres plens de castanyes que es movien pel vent.
sacsejar els arbres perquè caiguen en les castanyes. Va, castanyes a terra. Va, castanyes a terra. Va, castanyes a terra. Va, castanyes a terra. Com que les castanyes no caien, la castanyera va dir unes paraules màgiques que coneixia. Pataflip, pataflau, a terra, castanyes del bosc. La castanyera, molt contenta, va replegar les castanyes i les va posar a la seva cistella. Amb la cistella plena anava cap a la plaça de la ciutat a vendre-les. Després d'un llarg camí, arriba a la plaça de la ciutat i comença a cridar. Castanyes, castanyes, qui vol castanyes? Els xiquets i les xiquetes s'aproparen a la castanyera, que els donava una mesureta de castanyes. Tinc guapa, €1. Bon dia, castanyera, vull una mesureta de castanyes. Tinc guapo, €1. Gràcies. Hola, castanyera, voldria una mesureta de castanyes. Tinc bonic, Quant costa? €1. Gràcies. Bon dia, castanyera, una mesureta de castanyes. Tinc bonica, €1. Tots els xiquets i xiquetes es menjaren les castanyes i molt contents menjaren les castanyes. I la castanyera es va mirar amb gran satisfacció. Quan estiguin bufadetes, el gatet hi jugarà, el gatet hi jugarà, el gatet hi jugarà. La castanya reinflada pega bot i fuig del foc, i té la sort d'agafar-la, no n'ha d'anar a pagar bot, no n'ha d'anar a pagar bot, no n'ha d'anar a pagar bot.
acabar, la castanyera va tornar cap a la seva casa. Adeu, xiquets, fins l'any que ve. Adeu, castanyera. Adeu, adeu. Adeu, castanyera. Aquesta obra l'hem representat els xiquets i les xiquetes de segon, de primària, en els següents papers. Les arbres del bosc. Els xiquets i les xiquetes de la ciutat. El narrador. Els ballarins i les ballarines. Les poeteses. La castanyera. I la presentadora. Per acabar, cantarem tots la cançó de la castanyera. Moltes gràcies a tots i esperem que us hagi agradat. encara no hem acabat, espereu un poquet